15 equips i més de 215 jugadors és del que disposa actualment el Club Handbol Cardedeu. Aquesta entitat, amb més de 25 anys de tradició, va presentar aquest dissabte els equips per la nova temporada, entre els quals n'hi ha que juguen a les lligues del Consell Esportiu Comarcal del Vallès Oriental. Durant l'acte van anar sortint els integrants de les diferents categories, mentre se'ls anava cridant pel nom i equip. Sembla que la temporada d'enguany hi faltarà un equip veterà masculí, tot i que sí que n'hi haurà de femení. A més, la representació femenina serà present en gairebé tots els equips, ja que aquesta es troba en la majoria de categories. Altres dades per a aquesta nova temporada ens les aportava el president del club. A nivell competitiu tenim molts equips lluitant amb lligues catalanes, la qual cosa mostra el nivell del club actual. El nostre sènior aquest any ha aconseguit l'ascens a lliga catalana i està fent molt bon paper de moment. El sènior B, per exemple, també té possibilitats de lluitar per l'ascens a preferent. I, bueno, en principi, la línia que porten tots els equips és molt bona. I els equips d'escola pues, segueixen el seu ritme de formació. Bones vibracions, bon nivell i ganes d'afrontar una temporada on hi ha equips que ja competeixen a lligues de la Federació Catalana i on sembla que és un bon moment per seguir guanyant reconeixements.